Bona tarda, com va? Fa 5 anys que estem en crisi, però aquest estiu, a diferència dels anteriors, ja no semblava que el món s'enfonsés. I hem sentit a responsables del govern espanyol molt optimistes amb el futur de l'economia. Segurament potser massa. Per això, avui volem saber on estem econòmicament parlant. I, esclar, ho preguntarem al nostre economista de capçalera, el Xavier Sala i Martín. Bona tarda, Xavier. Hola, bona tarda. Ben tornat. Gràcies, com anem? Hola, Tian, què tal? Bona tarda. Què és tot això, Tian? Tot això t'ho explico molt ràpidament, perquè avui l'objectiu és saber si tenim brots verds, es veuen els brots verds? Sí. Si tenim brots verds, si tenim una crisi en forma de L pràctiques, això és el que sembla que tenen els ministres d'Economia, o si tenim una crisi en forma de, aquí ho tenim, el cabell de Bart Simpson, com alguna vegada ens havia explicat el Xavier Sala Martín. Veiem on estem. Això ens ho explicarà ara el Xavier, però abans, si hem de fer cas al ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro, el que tenim són brots verds. I si no, mireu què va dir ahir al Congrés. Pero le voy a dar también un insuflo de confianza. Esa España está hoy en movimiento y esa España va a ser capaz otra vez de asombrar al mundo y muy pronto. Gracias, señor presidente. Gràcies, senyor ministro. Montoro, molt aviat, Espanya enlluernarà el món novament. És així? Podem estar contents, doncs? A veure, els ministres espanyols, sobretot els que es fan càrrec de temes relacionats amb l'economia, en els darrers anys no s'han pas lluït a l'hora de fer prediccions. Tots recordem, per exemple, la ministra que va dir això dels brotes verdes, no? Salgado. Que mai es van materialitzar. Sempre diuen que el Zapatero, uns mesos abans que explotés la crisi a Espanya, anava pel món dient que Espanya està en la Champions League, amb accent a la I, recordeu, de la economia mundial, i li deia al Sarkozy que ja us estamos atrapando, i quan ja havia explotat la crisi van anar pel món dient que els bancos espanyoles són los más sanos, perquè els bancs espanyols no tenien els actius aquells tòxics subprime que tenien els americans, i després van venir els actius tòxics de la Costa del Sol i va acabar sent pitjor. Per tant, a l'hora de treure pit, diguem, són gent notòria, no? El que sí que és veritat, és una cosa que has dit al començament, que és aquest any, aquest estiu, ja no hem patit tant. Aquest estiu, recordeu, fa un estiu estàvem pendents de les eleccions gregues, seguíem els partits grecs com si fossin els nostres, estàvem pendents de la prima de risc, estàvem pendents de que la gent treia diners i se'ls emportava cap a Alemanya, que els bancs estaven descapitalitzant, estàvem pendents que es trencava l'euro, estàvem pendents del precipici fiscal nord-americà, recordeu totes aquelles catàstrofes, cap d'aquelles catàstrofes s'ha materialitzat. Ni Grècia ha sortit de l'euro, ni això ha arrossegat a Espanya ni a Itàlia, ni els pànics han fet que els tipus d'interès fossin tan alts que Espanya no pogués pagar el deute, ni els Estats Units han caigut pel precipici fiscal, s'han evitat les grans catàstrofes. I això ha fet que la caiguda s'aturés. Espanya ha anat caient des de l'any 2008 fins ara, ha anat enrere, doncs ara ja no va enrere. La pregunta és si això vol dir que ara comença a anar cap amunt o si es queda pla, si ha fet una baixada i a partir d'ara es queda pla. Això és la L, que deia. Exacte. Això seria la L. Sí, el que sembla fins ara, el ministre està celebrant que el crecimiento ya no es negativo. Clar, el crecimiento no negativo vol dir crecimiento cero. Crecimiento cero vol dir que després de baixar, crecimiento cero vol dir que et quedes en aquell nivell per sempre. I això no és una bajanada. Hi ha hagut països, per exemple, Japó, 1990, que després d'una explosió d'una bombolla immobiliària semblant a l'espanyola, van caure, i després van quedar plans durant 23 anys. El mateix va passar amb l'Amèrica Llatina. Recordeu la famosa dècada perduda de l'Amèrica Llatina, de la crisi dels anys 80, doncs van baixar i es van quedar. Dècada perduda vol dir, és una exageració, perquè no va ser una dècada, van ser 25 anys, però es van quedar... Una exageració no. Una disminució. És menys... Van exagerar positivament. Solo hemos perdido una dècada, no, 2 i mitja. 25 anys. I per tant, la pregunta és si a partir d'ara Espanya es queda plana o si comença a pujar una mica, i si comença a pujar una mica, pujarà ja fins a arribar al nivell que teníem abans de la crisi
aviat o anirà pujant, baixant, pujant, baixant, des de dalt hem baixat i després pujant, baixant, pujant, que seria els cabells del Bart Simpson. Ara pugem 2%, ara baixem 2%, ara pugem 2%. Tot això està per veure. Ja no sé ben bé què vol dir el ministre, que es veu que té una bona notícia que enlluernarà el món, però com que no ens diu quin és, en aquests moments el que sí sabem és que s'ha aturat la sagnia, però també existeix la possibilitat de que seguim baixant, de que s'ha aturat temporalment i que després segueixis baixant. Per exemple, la crisi espanyola va ser caiguda des del 2008 fins al 2010. El 2010 semblava que repuntava i després va caure molt més encara. I, per tant, és possible, i ara explicarem coses que poden passar, que facin que això sigui una millora temporal i que d'aquí uns mesos tothom se n'enrigui del Montoro com tothom s'enriu de la Salgado amb els famosos brotes verdes. Tothom està exigint o demanant que els bancs tornin a donar crèdit. Sí. A veure, el tema per què jo no crec que això sigui un rebot, que no sigui baixat l'economia i ara tornarà a pujar ràpidament, doncs perquè bàsicament no s'han fet els deures. I no s'han fet els deures en dues dimensions molt importants. La primera és el sistema financer. Recordeu que la raó per la qual vam posar diners dels contribuents per salvar els bancs, quan ens preguntem, per què salven els bancs? Per què no salven els restaurants? Sabeu la quantitat de gent que ha perdut el lloc de treball perquè han tancat desenes de milers de restaurants i de petites botigues? Per què no rescatem els petits i en canvi sí que rescatem els bancs? La resposta que ens donaven és que els bancs són sistèmics, és a dir, són part del sistema. Si tanca un restaurant, doncs clar, els treballadors del restaurant perden la feina, però la cosa s'atura aquí. Si tanca un banc, els treballadors del banc perden la feina, però a sobre totes les empreses que viuen dels crèdits dels bancs també han de tancar, per tant, la crisi s'expandeix més enllà dels bancs. Doncs bé, s'han rescatat els bancs, han posat 40.000 milions d'euros per salvar alguns dels bancs, Bankia, Caixa Catalunya, La Gallega, etc. S'han fet tot de reformes, de les quals hem parlat bastament en aquest programa, però no s'ha aconseguit que aquests bancs donin crèdit. De fet, els bancs l'única cosa que fan ara mateix és demanar prestat i li presten al govern. Demanen prestat a 1% i li presten al govern a 5% i es queden la diferència. És a dir, canalitzen diners cap al govern, que cada dia en necessita més perquè el deute del govern cada dia és més gran. Per tant, el govern necessita que li donin prestat i els bancs fan aquesta funció. Però, clar, la funció dels bancs no és donar calés al govern. Això va per dalt i no arriba a baix. Exacte, la funció dels bancs seria que no tanquin els restaurants. I hi ha molts restaurants, hi ha moltes botigues, hi ha moltes petites empreses que encara avui dia no poden operar i es veuen obligades a tancar perquè no tenen accés al banc. I això és molt important en una economia com la nostra. Perquè una part molt important de la nostra economia, molt més important que d'altres economies, depèn de la petita empresa. Als Estats Units només el 50% de l'economia és petita empresa, aquí estem al 60% i a Itàlia al 70%. I, per tant, les petites empreses són empreses que no poden anar als mercats internacionals a demanar prestat, com sí que pot fer-ho Abertis o Telefònica o les grans companyies, poden anar a l'estranger i demanar. El restaurant de la cantonada no pot fer. I l'única manera que té de sobreviure és el banc. I, per tant, una economia que depèn molt, molt, molt dels bancs. I, clar, si els bancs no presten, doncs l'economia no està recuperarà. parada. I fins ara no dona la impressió, no han fet res que indiqui que els bancs tornaran a prestar. Ni els europeus ho han fet, ni el senyor Montoro ho ha fet. No hi ha res que indiqui que això s'ha solucionat. Per tant, com que no s'ha solucionat aquest problema, fins que no se solucioni aquest problema, no rebotarà l'economia. Una coseta, tot i que els bancs, jo he anat llegint almenys per les informacions públiques, els bancs han tornat a guanyar diners, és a dir, estan guanyant diners. Sí, però guanyen diners... Però guanyen diners, perquè hem vist els beneficis que han tingut i tenen beneficis. No és que no prestin. No presten a les empreses, com ja t'he dit. Sí que presten. Presten al govern. Agafen diners del Banc Central Europeu, que els cobra l'1%, li presten al govern, que li cobren 5%, i la diferència entre l'1 i el 4, i el 5 s'ho queda al govern.
s'ho queda el govern, s'ho queda el banc. I, per tant, sí que presten, però no prestant calés al govern, l'economia real, diguem. tenint dèficit públic, no sortirem de la crisi. Sortirem de la crisi quan les empreses puguin tornar a contractar treballadors, quan les empreses no es vegin obligades a acomiadar o no es vegin obligades a tancar. Centenars de milers d'empreses han tancat. Centenars de milers d'empreses han tancat. Moltes d'elles perquè tenien deutes i no han pogut renovar el deute, no els hi han renovat el deute i no han pogut tornar-lo. O sigui, per tant, a nivell de carrer no ens sembla que hi hagi gaires millores, però llavors, per exemple, avui veiem que la Reserva Federal nord-americana decideix que continuarà incentivant l'economia americana i això ha fet pujar la borsa aquí d'una manera extraordinària. I això, clar, la sensació és dir, doncs mira que bé, no? Però per què passa això? A veure, com a reacció a la crisi nord-americana, el Banc Central de Nord-Amèrica, que es diu la Reserva Federal, i el seu president, que es diu Ben Bernanke, van decidir imprimir molts diners i comprar amb aquests diners deute públic. De manera que ells tenen una màquina que posa uns papers blancs, d'aquesta màquina surten uns papers amb una cara del senyor Washington, que es diuen dòlars, agafen aquests dòlars i li compren deute al senyor Obama. Compren deute vol dir que li donen diners a l'Obama, li donen diners al govern. Sí, i el govern li dona uns paperets que posa deute de l'estat nord-americà. És a dir, retiren deute de circulació. Això permet a l'Obama demanar prestat a uns tipus d'interès molt baixos. Perquè si no, l'Obama hauria d'anar als bancs i pagar-los un 5%, i d'aquesta manera els hi paga un 1% o els hi paga molt poc. I això, aquests programes es diuen facilitació quantitativa. I el govern, la Reserva Federal nord-americana, el Banc Central nord-americà, imprimeix, compte, 85.000 milions de dòlars cada mes fent això. Una barbaritat. Una barbaritat de calés, Recordeu, el rescat de tota la banca espanyola són 40.000 milions d'euros. 40.000 milions. Doncs aquests són 85.000 milions de dòlars cada mes. Cada mes. Clar, això els hi permet a ells demanar prestat a uns tipus d'interès molt baixos i a la vegada fa que els tipus d'interès de tot el món, els Estats Units són un país molt gran, els tipus d'interès de tot el món siguin molt baixos, i això ha passat durant 4 anys. El que passa que el mes d'abril passat, el Ben Bernanke, el president de la Reserva Federal, va dir, escolteu, això no pot seguir. No ho podem fer, això constantment i permanentment. A la que l'economia comenci a anar bé, haurem de deixar de comprar. I aleshores va dir, quan la taxa d'atur arribi al 7%, deixarem de comprar. I ara la taxa d'atur s'està apropant al 7%. Ja estem al 7,5%, baixant, s'està aprovant, per tant, aviat hauran de deixar d'imprimir i comprar deute. I, per tant, clar, tothom està dient el que no poden fer és d'un dia per l'altre deixar de comprar 85.000 milions a comprar 0. I, per tant, tothom està ja pensant quan començaran a baixar. I això és el debat que hi ha ara als Estats Units, és el que es diu tapering, és a dir, disminució progressiva. És a dir, hi haurà un dia que passarem de comprar 85.000 milions al mes a 75.000 milions, a 65.000 milions, de manera que quan la taxa d'atur arribi al 7, en aquell moment serà 0. S'ha d'anar baixant progressivament. Si no, seria una catàstrofe baixar de 85.000 a 0 d'un dia per l'altre, i per tant hi ha aquesta disminució progressiva, i això ho van anunciar a l'abril, que algun moment començarien a disminuir. I tothom esperava que això es produís a la reunió de setembre, que és la que es va produir ahir. I tots els analistes, ja tothom deia, i escolta'm, ja segur que això passarà. De fet, no només els analistes van començar a pensar que això passaria, sinó que els inversors a tot el món, ja esperant que això passés, van sortir dels països on estaven invertint per anar-se'n ja cap als Estats Units. Perquè, clar, en el dia que això passi, als Estats Units els tipus d'interès pujaran. I, per tant, ja tothom se'n va cap als Estats Units. La gent ha sortit de la Índia, ha sortit de la Xina, ha sortit del Brasil. I això ha causat catàstrofes a tots aquests països, que s'han quedat sense calés, que han devaluat les monedes, que ha fet baixar la borsa d'aquests països. Si els diners van als Estats Units, perquè, com que hi haurà més tipus d'interès, podran guanyar més diners els senyors que presten. Exacte. Molts d'aquesta gent que està als Estats Units, diu, escolta'm, si els tipus d'interès aquí als Estats Units són de l'1%, perquè és el que la Reserva Federal li cobra al govern, doncs, escolta'm, tots els altres interessos són baixos, per tant, se'n van a altres països del món. I al veure que els Estats Units ja surt de la crisi i, per tant, deixaran de fer aquesta cosa, doncs tots els diners tornen i de fet, això ha sigut un problema gravíssim pels països emergents,
que en els últims mesos han vist com les seves economies començaven a caure, perquè els capitals han sortit tots, han marxat dels seus països. Clar, al sortir del teu país, tu el que has de fer és vendre la rúpia o vendre el real o del país on estiguis, i al vendre aquesta moneda l'enfonses. I, per tant, tot això ha tingut conseqüències. Però ahir, ja quan tothom esperava que el Bernanke digués a partir d'ara no comprarem 85, sinó 75, i el mes que ve 65, i així fins al juny de l'any que ve, que arribarem a zero, el tio diu, no, seguim. Llavors, clar, la gent de tots els mercats del món diu, ostres, això vol dir que els tipus d'interès seran zero, seguiran sent baixos i, per tant, diguem, van tenir una eufòria ahir, diguem, gran, va pujar la borsa, etc. Però això acabarà passant. L'únic que hem fet és posposar. Aquest mes de setembre no comencem a disminuir. Començarem el mes que ve. Si allò és com un miratge, perquè marques un gol a l'últim minut, quan anaves a perdre, però és un miratge. Hi haurà un moment que perdràs el partit. Hi haurà un moment que passarà, i llavors quan passi això, com ens repercutirà? Exactament, aquest és el gran problema. Un cop passi això, el que passarà és que, òbviament, pujaran els tipus d'interès als Estats Units, però pujaran els tipus d'interès a tot el món. I això és un dels grans problemes que deia jo que pot tenir l'economia espanyola. L'economia espanyola ara està enormement endeutada. Al començament de la crisi, el deute espanyol estava al 40 i escaig % del PIB, 40% del PIB. Ara està a 92 i pujant. A final d'aquest any sembla que arribarà al 100, l'any que ve ja serà 110, o sigui, cada any va pujant perquè el dèficit, recorda, com que no es fan retallades, o no es fan, sí que es fan retallades, però no es retalla el dèficit, vas retallant, però el dèficit segueix sent igual, doncs el que passa és que vas demanant prestat i prestat i prestat, el deute va pujant, pujant, pujant. Clar, si tu tens un deute gros, tens un deute de 100% del PIB, o de 100 bilions d'euros, que és el que deu el govern d'Espanya, doncs, clar, si de sobte et diuen, mira, ara en lloc de pagar el 4% has de pagar el 5%. Això representa una brutalitat de calés. Brutalitat de calés que hauran de venir d'altres retallades. Perquè si tu has de pagar interessos i l'economia no es recupera, doncs el govern no té més ingressos. El govern té els mateixos ingressos fiscals, però una part més gran ha d'anar a pagar interessos, per tant, una part més petita va d'anar a la sanitat, ha d'anar a l'educació, ha d'anar als altres llocs. Per tant, hauran de seguir fent retallades. Si jo dic al Bernanke, pari la maquineta, tancarà un quiròfan. El dia que pari la maquineta, pujaran els tipus d'interès i això perjudicarà els països que estan altament endeutats. Els Estats Units, per exemple, però també a Espanya, i per tant tots els països endeutats... Però per què ho faran, doncs? Si els hi perjudica a ells, perjudica a nosaltres, però perjudica en general a tot el món, perquè pararan la maquineta, que no la parin. Exacte, aquesta és la raó per la que han de parar la maquineta, és que quan els tipus d'interès són massa baixos durant massa temps, es creen bombolles immobiliàries, o es creen bombolles financeres. De fet, tota aquesta crisi que tenim ara, ve del fet que l'any 2000 el senyor Bernanke del moment, que es deia Alan Greenspan, va, arran de la caiguda de les .com, arran de la guerra de l'Iraq, arran dels atacs a les Torres Bessones, tot allò que va passar l'any 2000-2001, va veure que venia una crisi i per sortir d'aquella crisi el que va fer va ser posar els tipus d'interès, això mateix, molt baixos, gairebé zero, durant molt de temps. Clar, si els tipus d'interès són molt baixos durant molt de temps, què passa? Que molta gent demana prestat, perquè és molt barat, de sobte, comprar-se una casa, comprar-se un cotxe. Quan molta gent demana prestat per comprar-se una casa, què passa amb els preus de les cases? Preus de les cases comencen a pujar. Quan els preus de les cases pugen, la gent diu, ostres, comprar una casa és una gran inversió, el totxo mai baixa. I, per tant, demanen prestat per comprar cases. Compren les cases, pugen els preus, demanen prestat, puja prestat, compren cases, pugen preus, i això és el que crea la bombolla immobiliària. En aquells moments, l'Alan Greenspan era l'heroi. Mireu, l'Alan Greenspan ens ha salvat de la crisi. Ara és el pària. Tothom diu, és el culpable d'aquesta crisi que patim ara, perquè ell va ser el que va fer allò. Clar, el Bernanke diu, escolta, jo no vull ser el pària. I l'Obama diu, jo no vull ser el pària. Tard o d'hora, a la que l'economia comenci a anar bé, els tipus d'interès han de pujar. No pot ser tipus d'interès zero per sempre, perquè això solucionem la crisi d'ara, però a base de posar les llavors de la propera crisi que vindrà d'aquí 5 anys. I, per tant, tenen un dilema, o sigui, que aquesta gent tenen un dilema gravíssim,
que és comencem a reduir o no comencem a reduir, perquè saps que quan comencis a reduir causaràs problemes. O causes una nova bombolla o pot ser que enfonsis alguns països. Sí. No, aquest és un dilema Exacte. Déu-n'hi-do. Però, a més, tu has dit que això perjudicaria el govern espanyol a l'hora de... El govern espanyol indirectament també els ciutadans, però a l'hora de tornar al deute perquè tindran més interessos. Però molt directament també perjudica els propis ciutadans que tenen una hipoteca. Tota la gent que està endeutada sortirà perjudicada. Qualsevol que tingui un deute, si li diuen, escolta'm, els interessos fins ara eren l'Euríbor més 1, o més el que sigui, doncs, clar, quan pugi l'Euríbor, quan pugin els tipus d'interès, doncs el que tu pagues cada mes de hipoteca et pujarà. I els que hi tinguin més deute, més patiran. I entre els que ara tenen un deute molt gran, que no el tenien fa uns anys, hi ha els governs. En particular els governs del sud d'Europa i en particular l'estat espanyol. I, per tant, estem parlant d'allò de si hi haurà una L o serà un rebot o si pot ser que segueixi caient. Hi ha un perill gros ara mateix per l'economia espanyola, que és que el deute aquest tan gran que té, a la que pugin els tipus d'interès, que pujaran aviat, han de pujar, no es poden quedar a zero per sempre, doncs això comportarà una crisi, un efecte riquesa negatiu, és a dir, la gent se sentirà més pobra, la gent serà més pobra, perquè de sobte el seu deute els prendrà cada vegada més diners. Sí, que estem en mans de l'Obama i del Bernanke. Perquè nosaltres podem fer alguna cosa? Nosaltres, què vol dir, tu? No ho sé. Jo no, però... I els europeus farem una cosa? Sí, els europeus podríem contrarrestar això a base de fer molts euros. És a dir, que els americans deixin d'imprimir dòlars, si volen, però nosaltres seguim a base d'imprimir euros. El que passa és que als europeus no els agrada això. La Merkel, sobretot, no? Sobretot els europeus alemanys són gent que no els agrada imprimir diners i, per tant, no crec que això passi. Sobretot si ells van bé. Si ells van bé i Espanya s'enfonsa, diran, mira, que s'apanyen, que pugin més els impostos, que retallin més la sanitat, amb ells tant els hi fot. Ara, si amb ells també els hi toca la crisi, si ells van malament, aleshores sí que podrien dir, escolta'm, tots els europeus imprimim més diners per tots i tots els ho tenen guanyat. Pot ser que estiguem amb la L, i ara estiguem aquí, o pot ser que tinguem la mala sort que ara estiguem aquí, però acabem caient. Una L invertida. Siguem optimistes. No, siguem optimistes. Només estem descrivint la realitat. No sabem, el que ha de quedar clar és que no ho sabem. No estem fent prediccions de que caurem, ni que ens quedarem en plan, no ho sabem. El que jo estic analitzant són les paraules del Montoro i el seu optimisme i posar-lo en quarantena. No està clar que la cosa vagi tan bé. Ho anirem explicant, Xavier. Anem per una altra qüestió que hi vam escoltar també i que tenim interès en preguntar-te. Vam sentir a Xavier Atzerà, que és president del Barcelona World, aquest projecte lúdico-turístic que s'ha de fer a Tarragona, dient que si Catalunya acabés sortint de la Unió Europea, aquest projecte perilla. Aquesta setmana ja ho sabeu que un dels grans temes ha estat això, si una Catalunya independent podria continuar a la Unió Europea o no. I aquest senyor diu, sí, pel que sigui, s'acaba sortint de la Unió Europea, és molt probable que tot aquest projecte que s'ha de construir no es pugui fer. A veure, això és una de les raons per les quals no sortirem de la Unió Europea. Perquè de la mateixa manera que el senyor aquest del Barcelona World pensa que Catalunya fora d'Europa estaria malament, també ho pensen totes les empreses petroquímiques que estan al costat del Barcelona World, que estan a Tarragona, pensen totes les multinacionals que fabriquen cotxes. Clar, si de sobte els cotxes fabricats a Barcelona per anar a Alemanya, per tornar a Alemanya, perquè són fàbriques alemanyes, per tornar a Alemanya han de pagar un arancel, diran, escolta'm, això és un desastre, i per tant seran ells els que posaran pressió a la Merkel i a tothom que té poder perquè això no passi. Dit això, a veure, el procés, si això aquest senyor ho diu com una amenaça, si ho diu com una amenaça, hem d'anar en compte amb la gent que amenaça i per què amenaça i, diguem, al cap i a la fi, són gent que també tenen les seves ideologies, els seus interessos i són d'on són i, per tant, diguem, la seva opinió és tan valuosa com la de qualsevol altra. Diguem, el que no hem de fer els catalans, tant els que volen votar sí com els que volen votar no,
és prendre una decisió basat en que aquest senyor inverteixi o no inverteixi en un parc d'atraccions. O sigui, Catalunya és una cosa molt més seriosa com perquè ara, diguem, ens baixem els pantalons davant de xantatges. Però, Xavier, la independència genera incertesa, i la incertesa no agrada en els diners. Sí, això és veritat. Això és una altra de les coses que demostra aquesta afirmació. A les inversions no els agrada la incertesa. Però, clar, és veritat que la independència genera una incertesa, però és que quedar-se a Espanya també genera una incertesa. Incertesa vol dir que no sabem què passarà. Algú sap què passarà si ens quedem a Espanya? Algú sap quin sistema financer tindrem? Algú sap si la Generalitat podrà pagar els deutes? Perquè, clar, formant part d'Espanya, d'aquesta Espanya que figura que serà una catàstrofe marxar, formant part d'Espanya, la Generalitat ha fet fallida. Formant part d'Espanya, Catalunya ha fet fallida. Formant part d'Espanya tenim un desastre com no havíem tingut mai. I per tant, primera, amb quina Espanya ens quedarem? Quina és la proposta dels unionistes, no? Què proposen? Si votem, què votarem sí o no? Si votem que no, què passarà? Ens quedarem? Ens seguiran fotent el verd dirigint la nostra educació? Seguiran obligant-nos a tenir un 56% d'impostos perquè no hi ha manera de finançar la Generalitat? És a dir, això és l'Espanya, perquè si aquesta és l'Espanya, escolta'm, això genera moltes més incerteses que la independència. Perquè la independència, diguem, és veritat que els catalans no tenim cap garantia de que els governs catalans ho faran bé. De fet, tenim evidència de que hi ha hagut governs catalans que han sigut un desastre. Per tant, els catalans no som superiors a l'hora de governar. Això que tothom ho tingui clar. Ara, una Catalunya independent tindrà una cosa que no tindrà una Catalunya dependent, que és un govern central en contra. No sé si el govern serà millor o serà pitjor. Segurament serà igual de dolent, perquè els catalans no som gent, diguem, més dotada, tampoc menys dotada que els espanyols, però no tindrem un govern que sistemàticament va en contra. I tenir un govern en contra genera una incertesa, des del meu punt de vista, igual de grossa que la incertesa de marxar. Com serà l'Espanya unionista unida d'aquí 10 anys? Com serà? Quin finançament tindrem? Això les empreses ho han de saber. Ho han de saber. I per tant, això és una trampa, l'argument aquest de la independència genera incertesa és una trampa. És veritat que genera incertesa, però la dependència genera també una incertesa. I per tant... Molt bé. Xavier, deixem les qüestions d'actualitat perquè et volem comentar un tema. Sabeu que amb el Xavier també ens agrada fer una mica d'economia recreativa. I el 2 de setembre va morir un senyor que es deia Ronald Koase, o Coase, no? Devia ser Coase. Coase en anglès, Koase en català. Koase en català, molt bé. Doncs aquest senyor Ronald Coase, o Koase, és autor d'un teorema que li va permetre guanyar el Premi Nobel i que serveix per explicar una cosa que ens ha passat a tots alguna vegada, que és com resoldre el conflicte que hi ha quan estàs dins d'un avió i el passatger de davant reclina el seient. Hem muntat un avió aquí al plató perquè ara escenificarem aquesta situació i ens posaràs en pràctica aquesta teoria. Però abans explica'ns qui era aquest senyor Ronald Coase o Koase. De fet, el senyor Koase és un senyor que ha fet un teorema que és dels més difícils d'explicar als estudiants. Quan els expliquem sempre costa. I per això ens hem inventat això de l'avió, perquè crec que és la manera més senzilla. A veure, primer posem en context el problema. El problema és que el problema ve de l'Adam Smith. El primer llibre d'economia moderna, escrit el 1776, l'Adam Smith bàsicament diu que si tu deixes que la gent actuï amb llibertat, en general, es faran les coses que la societat necessita. Si tu deixes que la gent triï, doncs, escolta'm, si la gent vol tenir pa, hi haurà una senyora que voldrà llevar-se a les 4 del matí a fer pa, no perquè ens estima molt, sinó perquè voldrà guanyar calés, i sap que si es lleva al matí per fer pa, doncs vendrà, i al vendre guanyarà calés. I a l'observar el que vol la gent, ella ho farà. I això, si la gent té la llibertat d'obrir fleques i d'obrir llibreries i d'obrir bars i d'obrir botigues de roba i el que sigui, doncs, escolta'm, acabaran obrint les coses que la gent necessita. Per què? Perquè si obren una botiga d'una cosa que no es necessita, la gent lliure no comprarà.
Escolta, me'n vaig a l'altra botiga que em dona el que jo vull. I, per tant, els empresaris ja faran tot el possible per produir el que la gent vol. Aquest senyor és el de la mà invisible? Aquest és el senyor de la mà invisible. L'Adam Smith diu, hi ha una mena de mà invisible que farà que es produeixi el que es necessita. Però, clar, de seguida, el mateix Adam Smith va dir, bueno, però hi ha productes que són problemàtics, perquè, clar, què passa si a mi em passa pel cap produir paper? Jo sé que la gent necessita paper, escolta, farem papers, però clar, paper, quan tu produeixes paper, fas una destrossa ecològica perquè contamines l'aire, fa pudor... Necessites arbres. I això és un problema. I el problema aquest s'anomena externalitats. És a dir, quan jo faig una cosa i sense adonar-me'n, o adonant-me'n, però perjudico a la gent que no té res a veure. No la gent que compra paper, sinó la pobra veïna que no vol paper ni li interessa el paper. Escolta'm, la senyora surt perjudicada perquè l'ambient està contaminat per culpa meva. I això s'anomena externalitats. I des d'Adam Smith mateix deia, escolta'm, quan hi ha productes d'aquest tipus, contaminants, externalitats, quan el que tu fas em perjudica a mi, doncs aquí ha de venir el govern i posar una regla. I ha de dir, escolta'm, aquest senyor que no produeixi paper. Normalment la solució no és prohibir, perquè si prohibeixes el paper, la gent que vol paper surt perjudicada. La manera d'evitar la contaminació dels automòbils seria prohibir conduir, però escolta'm, si prohibissin conduir seria un desastre, perquè la gent no podria anar a treballar, o no podria anar cap de setmana, o hauria d'anar d'una manera més cara o més incòmoda. I, per tant, la solució no és prohibir, però que el govern faci una regla que digui, escolta'm, pots produir però netejant, o pots produir i pagues un impost i llavors nosaltres ja netejarem. És a dir, posar unes regles, i això és el que justifica la intervenció de l'Estat. I llavors arriba el senyor Quasa i diu, això no és veritat. Això no és veritat. Això és el que havíem cregut des de 1776 fins a 1960, que escriu aquest senyor, i diu, això no és veritat. Si als ciutadans els hi dones la llibertat de poder negociar, ells mateixos ja trobaran la solució. Doncs mira, anem a buscar la solució als ciutadans a dins d'un avió, que és l'exemple que va utilitzar per explicar aquesta teoria. Això és un avió. Jo m'asseuré a davant i el Tian s'asseurà darrere meu. I per què tu davant i jo darrere? No anem amb classe business, perquè està clar que l'espai que tens entre seient i seient no és molt gran. No hi ha molt d'espai en els genolls. Vinga, Xavier, què fem? A veure, aquí, òbviament, hi ha seients d'avió, un va davant, un va darrere, i tot està bé fins al moment en què la persona que està davant diu, ostres, estic incòmode. Tindria molt més espai si reclinés el seient. Va, noi! Ja hi soc. Veus? Quan reclines la seient de davant, què passa? Que li prens un espai al darrere. El darrere abans tenia més espai, ara en té menys. Òbviament, tu, el que va davant, el Xavi està millor, té un benefici, no un benefici monetari, però un benefici perquè està més còmode, però tu tens un perjudici, tens un cost, perquè estàs pitjor. I, és a dir, amb la teva actuació lliure, tu lliurement has decidit, jo estaré més còmode, has perjudicat amb ell, has creat el que els economistes diem una externalitat. I aleshores, l'Adam Smith o els de l'antiga escola dirien, escolta'm, aquí necessitem el govern perquè li prohibeixi... I ha de venir l'hostessa a dir-me que em posi bé. Exacte, no molestis, Però clar, llavors aquí el senyor Cous diu, no, a veure, primera, ara mateix hi ha un sistema de drets de propietat d'aquest tros. La llei, la regla de l'avió, diu que aquest tros és teu. Per què? Perquè ara mateix la regla és si en el de davant li surt dels nasos, es tira enrere i s'ha acabat. I si l'altre surt perjudicat, que s'aguanti. Això és la regla d'ara. Podria ser una altra regla, podria ser prohibir que no hi haguessin seients reclinables i, per tant, l'espai seria del darrere. Tu no tens la llibertat. Però ara mateix, d'alguna manera, la propietat d'aquest tros d'aire és del de davant. Aleshores, i per tant el de davant es tira enrere quan li dóna la gana i punt. Molt bé. Quan el de davant li dóna la gana. Però això pot portar a una situació perjudicial
Si el que tu surts guanyant, el que de davant, el que el Xavier surt guanyant amb el fet de tirar-se enrere, és més petit del perjudici que rep ell. Des del punt de vista social de la vostra societat, de dues persones, si tu, el que tu surts guanyant, la teva felicitat, posem que val 40 euros, i el seu perjudici és de 50 euros, doncs no és bo que tu tiris enrere, perquè el que ell perd és més gran que el que tu guanyes. El bo seria que no passés això. Si el perjudici que es causa al darrere és més gran que el benefici del de davant, aleshores caldria que vingués al govern i dir, xavals, els de davant no podeu tirar el seient enrere. Llavors aquí és on ve el senyor Cous, o Quasa, i diu, no és veritat això, no cal que vingui el govern. L'únic que hem de fer és que negociïn, que negociïn. Vosaltres dos... I en què consisteix la negociació? Negociació, a veure, si a tu et perjudica tant, paga-li perquè no es tiri enrere. Si jo, per exemple, però què li pago, posem per cas? A veure, tu, el perjudici que tu et crea... El meu perjudici és de 50 euros, de 50 euros. I ell, el benefici que treu és de 40. Per tant, si tu li paguessis 41, si li paguessis 41, ell diria, bueno, tirar-me enrere em beneficia 40, em dona 41 euros, no em tiro. Té, 41 euros. Molt bé, gràcies, Maco. Tu surts guanyant, si tu li dones 41 euros, tu surts guanyant, perquè el teu perjudici era de 50 i ara has perdut 41. Per tant, surts guanyant 9. Ell, el seu benefici era de 40 i acaba tenint 41, per tant, ell surt guanyant. Els dos sortiu guanyant. I no ha calgut que vingués l'hostessa, ho hem arreglat entre nosaltres. Exacte, no ha calgut. Per tant, el que caldria per solucionar el problema és permetre que la gent negociï. És a dir, es podria fer un programa d'internet, en el qual es venguessin seients una mica més cars si vols que el senyor de davant no es tiri enrere. Un tros de l'avió, per exemple, en el qual els seients no es puguin tirar enrere i si tu vols que el de davant no es tiri enrere, pagues una mica més. Es podria muntar un sistema de negociació. I si tu no pots tirar el seient enrere, pagues una mica menys. Exacte. I de fet, això no està passant amb els seients, però sí que està passant amb una altra externalitat que sempre passa als avions. No sé si quan heu anat als avions, la pitjor externalitat que hi ha, potser igual de grossa que el de davant es tiri el seient enrere, és que els nens plorin. Ostres. Estàs en un avió intentant dormir i... Ostres, però solucionar això és més complicat, Doncs hi ha companyies que diu, escolta, nosaltres som una mica més cars, però no hi ha nens. Caram. Està nens. I llavors la gent que vol anar amb nens plorant vas a una companyia de nens i els altres et garanteixen que no hi ha nens. De fet, també hi ha restaurants que no deixen entrar nens perquè no volen que els altres clients els molestin. Hi ha hotels on no hi ha nens, que no volen nens corrent pel passadís. Són una mica més cars, però bàsicament el que fan és solucionar a través de la negociació, a través del contracte, a través de la negociació privada. No cal que vingui el govern i digui, escolta'm, aquí no poden entrar els nens, aquí sí poden entrar els nens. La gent que vol anar a llocs amb nens, doncs va en els restaurants que permeten nens, els altres van en els altres restaurants i són els propis restaurants els que ho diuen. Si realment perden calés prohibint els nens o deixant que els nens plorin en els avions, doncs aleshores no ho faran. El fet que ho facin vol dir que hi ha gent que està disposada a pagar una mica més per no tenir nens a l'avió, al restaurant o a l'hotel. Què et passa, Tian? No, que tinc una pregunta pel professor. Digues. Això era en el cas que el propietari d'aquest espai fos el Xavi, que és qui es vol reclinar. Però si el propietari d'aquest espai fos jo, també funciona la teoria de Quasa? També funcionaria exactament igual. No exactament igual, exactament al revés. Imagina't que la regla és, els drets de propietat són que tu decideixes. És a dir, que ell no es pot tirar enrere... No t'estiris de cap manera. Exacte. Si el darrere diu que no es tira enrere, el davant no pot. És a dir, tu tens un botonet que dius no vull que es tiri, llavors ell ja no pot. Tu li pots prohibir amb ell. És a dir, en aquest cas, l'espai aquest seria del darrere. Podria haver-hi no és la regla que hi ha, però podria ser-hi aquesta llei, no? L'espai és del darrere. Si el de darrere li vol permetre al davant que es tiri enrere, doncs, escolta'm, ja s'arreglaran. Però això no li vull permetre? Si tu imagina't que no li vols permetre, si tu el teu benestar és de 50 i ell de 40, com l'exemple anterior, doncs simplement li dius no pots. Llavors no cal que li paguis res, simplement li prohibeixes. Però no hem negociat res, aquí. No, però què passa si llavors ets tu el que guanya 50 i ell el que perd 40, en aquest cas? Llavors tu
podries girar-te i dir-li, escolta, a mi em fa molt mal l'esquena, a mi m'interessa 50 tirar el seient enrere, oi que tu només et perjudica 40? Doncs mira, té 41 euros. Fixa't que, en aquest cas, és bo que tu et puguis tirar enrere, perquè el que tu guanyes és molt més gran que el que ell perd, és bo que tu et puguis tirar enrere, i fixa't que tu et podràs tirar enrere si li pagues. Fixa't que també hi hauria un acord, en aquest cas els diners anirien a l'altra banda. En aquest cas, els diners, en lloc d'anar d'ell cap a tu, anirien de tu cap a ell, però aconseguiríem una altra vegada, a través de la negociació, si el benefici de tirar-se enrere és més gran, aconseguiríem que es tirés endavant, i si no, no s'aconseguiria. Ell es tira enrere i jo, tot i que em perjudico una mica, ja tinc els 41 euros. I amb això ho hem solucionat sense necessitar l'hostessa, que és l'Estat, en aquest cas de la vida. Molt bé. Senyor Cuasa. Senyor Cuasa. Això li va valdre un Premi Nobel, això? Això li va valdre un Premi Nobel, sí. Ell no va explicar amb avions, Però l'avió és d'ell. Això l'avió és la manera que jo he vist per explicar-ho, però és un... Diguem, això ell també ho explica per la contaminació, pels cotxes, per les fàbriques de paper, que sempre passaria el mateix. Molt bé. Xavier, ara farem una pausa i quan tornem t'ensenyarem la primera vegada que vas sortir a TV3. Que vaig sortir jo? Sí. No sé si te'n recordes. Te'n recordes? Ja havia nascut. Sí, home. Te'n recordes? Hauria ser un programa amb el Barberà. Sí, senyor. Molt bé. Després ho veurem. Per al 33. El Xavier, sí, fa uns quants anys, Estem celebrant els 30 anys de TV3. I avui, a més, tindrem aquí al plató a 4 noms històrics de TV3, com són el Salvador Alsius, la Mari Pau Huguet, el Josep Maria Bax i l'Àngel Casas. La Mari Pau, en fi, noms i cares i presentadors que hem seguit al llarg de la història de TV3 i que avui ens fa molta il·lusió que tornin a ser aquí i parlar amb ells de la seva experiència, dels començaments de la tele, però també de com veuen la televisió ara mateix. De seguida, després els assentarem a la taula, però abans, quan tornem d'aquesta pausa, veurem el Xavier bastants anys enrere, el primer dia que va aparèixer per TV3. No us ho donareu i tornarem a seguir. Falten 8 minuts perquè siguin 2:15 de la tarda. Estem fent un divendres amb el Xavier Sala Martín. Hem parlat molt d'economia, però ara volem parlar de TV3. Estem celebrant els 30 anys. La setmana passada vam celebrar el primer dia que va començar a emetre TV3. Tu el recordes, l'inici de TV3, les primeres emissions? Sí, a veure, jo haig de confessar una cosa, que és que just després de començar TV3 jo vaig anar a viure als Estats Units. És a dir, tots aquests programes que tots... Aquests que ara en parlarem, amb el Josep Maria Bax, amb els... Sí, jo no els veia, perquè jo vivia als Estats Units, a més no era l'època d'internet, allò estàvem totalment aïllats i per tant no conec. El que sí que recordo, suposo que és una de les imatges o una de les sensacions que tothom que tothom va tenir quan va començar TV3 va ser sentir el JR parlant en català. Que és la meva primera, i la famosa frase de la Pandó, em sembla que era ets un Pandó a la Suela. L'altre dia vam descobrir que va ser el primer dia. Aquesta frase es va dir el primer dia d'emissió de TV3, perquè era el primer capítol de... I no la va dir JR. I no la va dir JR, la va dir Jock Ewing. Ah, el Jock Ewing. Sí, però ha quedat a la història com que l'hagués dit JR, però no... Què feien, perdona? I als Estats Units, que l'any 83, què feien a la televisió? Dallas, també. Devien estar fent Dallas. Jo no mirava la televisió. Tampoc, estaves estudiant. Estava estudiant i s'estava convertint en l'economista que és ara, i després, quan va tornar, al cap d'uns anys, doncs ja es va veure que seria un bon convidat a un programa i, per tant, se'l va convidar el Xavier Sala i Martín, i el primer cop que va aparèixer per TV3 va ser aquesta. Fixeu-vos que ja tenia gust per les americanes. Com es pot ser tantes coses als 34 anys? Home, he tingut la sort de que m'he dedicat a una cosa que m'agrada, i llavors és molt fàcil treballar quan fas alguna cosa que t'agrada, no? I a part que tampoc és tan jove, soc 3 anys més gran que l'Stoikov. I a l'Stoikov vosaltres dieu que és vell, Ja tenies aquest humor particular teu, Sí, bueno, no me'n recordava d'aquesta conversa, però sí que me'n recordo
diguem, del primer programa ser... Aquí va ser una entrevista arran d'un premi que em va donar Su Majestad i ell va veure, li va agradar el que deia i després em va convidar diverses vegades al programa aquest que feia, que hi havia debats, que es deia Paral·lel 33. Sí, senyor. I allà és on vaig començar a sortir habitualment. Aquest era el primer cop que sortia, perquè era una entrevista... L'americana ja, diguem-ne, ja havies decidit que la teva vida no volia ser esclau de la moda, però notem que és una americana molt més grossa de les que portes ara, això sí, i després la cosa de la corbata, no? Aquí hi ha un detall important. La corbata també era groga com l'americana, en canvi hi ha un moment a la teva vida que decideixes que les corbates deixen de ser del mateix color que l'americana. Sí. Hi ha un moment de la meva vida que l'única cosa de color que porto, tant, diguem, corbata, camisa, el que es veu i el que no es veu, tot és negre. Tot és negre. Tot és negre. L'única cosa de color... Abans tot era negre, excepte la corbata, que també anava... No hi havia res més, no?, que anés a joc amb la corbata i l'americana? No. Tampoc, ni del que no es veia, no? La cara és la mateixa, eh? Sí, home, sí, clar. Lo de gros devia ser perquè era hivern, perquè és com de llana, a diferència d'aquesta. També perquè abans es portava tot més gros. Tot es portava. Xavier, en fi, continuaràs venint. Després d'aquesta vegada has vingut moltes vegades més i continuaràs venint i ens agrada molt que vinguis i que ens interpretis tot això que passa. Molt bé. Moltes gràcies. Aquest aplaudiment, Xavier Sala Martí.